Blue Reed, amb arrels a Manlleu, s'ha erigit com un emblema d'innovació i tradició en la indústria tèxtil des del 1959. Fundada per Josep Torra, l'empresa ha evolucionat d'un petit taller a convertir-se en un referent de la indústria tèxtil a escala internacional. Al llarg d'aquests més de 60 anys de trajectòria, l'empresa s'ha especialitzat en la fabricació de pintes per a teler que combinen l'artesania manual amb la tecnologia d'avantguarda. El recorregut de Blue Reed ha estat marcat per fites significatives. L'any 1971, l'empresa va donar els seus primers passos cap a la internacionalització amb vendes i exportació del seu saber fer a països com Colòmbia, els Estats Units i Mèxic. De fet, el 1989, l'adquisició de tecnologia japonesa per fabricar pues d'aire va catapultar la companyia a l'avantguarda de la indústria, ampliant així la seva presència global. Actualment, Blue Reed té una fàbrica al Pakistan i l'any vinent n'obrirà una altra a la Índia. La qualitat de Blue Reed es manifesta no només en els seus productes, sinó també en el seu compromís amb el servei al client. L'empresa destaca per la seva entrega eficient, atenció postvenda integral i capacitat de resposta immediata davant les necessitats dels seus públics. El cor de Blue Reed és la seva gent, un equip de professionals especialitzats que treballen en sinergia, combinant l'essència artesanal amb la precisió tecnològica. Aquesta fusió única ha permès a Blue Reed mantenir-se a l'avantguarda, impulsant la innovació i consolidant-se com a referent en mercats internacionals, especialment a Europa, Amèrica i Àsia. Amb més de 6 dècades d'experiència, l'empresa continua sent un testimoni de passió, precisió i progrés en la indústria tèxtil. Fruit d'aquesta iniciativa situant Osona al món, la corporació guardona Blue Reed amb el Premi Cambra Osona a la internacionalització.